La veritat és que molt bé, perquè tot i que no estem a tope, però la finalitat era poder aconseguir la plaça per poder anar a l'europeu, i de moment ja estem en camí. Doncs l'entrenament de tot l'any per estar més o menys en un punt bo, però encara ens falta una miqueta per estar al màxim de cara a l'europeu, la veritat és que sí. No he vingut a guanyar, he vingut a passar-m'ho bé. És el primer any de competició i trobo que és una experiència que t'enriqueix molt com a persona, ja no en el sentit de quan estàs a l'escenari posant, sinó en tota la preparació, des del principi fins al final, cada àpat, cada entrenament. És una sensació de superació personal i de que realment estic fent una cosa que m'omple molt com a persona, i la disciplina ja no és dins el sector esportiu, sinó la meva vida personal. Jo opino que el físic un dia o altre se'n va, però l'experiència de guanyador, ja no envers els altres, sinó amb tu mateix, de superar-te, això és el que et fa realment saber qui ets i on vols anar. És a dir, a l'èxit personal, no al físic, sinó a saber mentalment fins on podem arribar, que és molt lluny i més del que nosaltres ens pensem. La dieta, sens dubte. Els entrenaments els disfrutes, a més si tens una bona família, com és el meu cas, el gimnàs, bona família, però sens dubte la dieta hipocalòrica, amb poc carbohidrat, el mal humor que et genera, però bé, com he dit, superació personal i ganes de durar-ho tot. No, neguit no, tot el contrari, felicitat, saber que hi ha persones que volen confiar en mi per representar Catalunya als europeus, i realment, neguit ningú, simplement sé que hauré d'apretar més, entrenar més, i això no és neguit, sinó que sí que hauré d'apretar una mica, diguem-ho d'aquesta forma, el culet per donar el millor de mi. Però bueno, això sempre sé que ho he de fer-ho per poder progressar, perquè si no ens quedem endarrere i això, en el meu vocabulari, no existeix.